La bicicleta és un dels millors transports que tenim a Menorca per moure's per l'illa, perquè contribueix a reduir la huella de carbono, és sostenible, no contamina i és una molt bona manera d'arribar a platges verges i a qualsevol racó de Menorca fent una miqueta d'esport també. Som en David Mascaró, propietari d'Esports Kayak Menorca, i som una empresa que ens dediquem des de fa 18 anys a oferir experiències per Menorca a esports d'aventura, tant nàutics com terrestres. A Menorca tenim una excel·lent xarxa de rutes cicloturistes. Bé tenim el camí de cavalls per fer rutes amb BTT o bicicletes elèctriques de muntanya, com en carretera i carril bici per fer rutes de tot tipus, tant sigui per persones en família, fiets i turisme de fora, com gent de Menorca o gent local que vol practicar aquest esport tot l'any, perquè realment tenim un clima molt bo que permet fer-ho durant tot l'any. La bicicleta elèctrica, en aquest cas, ens ha permès fer un salt de qualitat a Menorca, referent a que no és Menorca una illa plana, com es pensa molt, i permet arribar a molts llocs de qualsevol manera. És a dir, gent amb poc nivell, gent amb més nivell pot arribar a qualsevol lloc de Menorca i disfrutar més del camí de cavall, sobretot amb unes bicicletes de més qualitat elèctriques i amb millors acabats i millors components que permeten disfrutar millor de l'illa. La bicicleta és un deport que ens permet connectar amb la natura i a la vegada fer esport i salut, és a dir, cuidar-nos a nosaltres mateixos, sentir-nos bé i, com dèiem, descobrir llocs de Menorca que són impossibles de reconèixer si no és d'aquesta manera, d'una manera més natural. Esports Kayak Menorca, som gent d'aquí, de Menorca, coneixem molt bé els camins, les rutes cicloturistes que es poden fer i, òbviament, donem els consells a tots els turistes o gent local que vol fer rutes en bicicleta perquè coneixem molt bé els rincons, els llocs on es pot anar en bici, el camí de cavalls i totes les rutes cicloturistes que es poden fer.